Hola, Antonieta. Què fas? Què estàs fent? Doncs he vingut a buscar unes galetes i uns sucs per emportar-me a l'escola. Bueno, no t'ho recomano massa, Primera, lo del suc, m'estimo més que seria més bo que agafessis fruita. I les galetes, si pot ser que no hi hagi tants sucres, que aquí hi ha massa sucres i xocolates i massa greixos. Tu t'agraden les galetes? Sí, m'agraden molt. A vegades en fem amb la padrina. Doncs pues aquestes sí, veus? Aquestes que fem a la padrina, com que són casolanes i a més els ingredients que pots ficar, i així aquestes sí que te les recomano. I si no, si te les has d'emportar a l'escola o és per fer mig matí o per berenar, perquè podries agafar aquelles, les de tota la vida, aquelles que són sense massa ingredients, com aquestes, per exemple. No t'agraden aquestes, que poden ser redones, quadrades i a vegades tenen algun gustet? Doncs aquestes són més recomanables. Ah, sí, aquestes també m'agraden. M'agraden totes les galetes. Doncs així, llavors, millor que agafis aquestes i de tant en quant les altres que porten més coses afegides. I l'entrepà ben fresc i els deures sempre fets, això et dona un plus per partir-ne bé. I escolta, una altra pregunta. Si un dia vaig a casa de la padrina i decidim fer un pastís, això està bé? Sí, clar, perquè primer que la padrina ficarà bons ingredients i després el cuidis a casa, això em sembla molt correcte. Sí, ja pots fer, ja pots seguir fent-ho. Perfecte, és a dir, millor m'enduc galetes que no tinguin molts sucres... Massa greixos i és que aquests són més saludables. D'acord, en comptes del suc m'enduc fruita. Exacte, molt millor, sí. I si pot ser la reposteria de casa, molt millor. Exacte, molt bé, veus, ho has après perfectament. Me n'aniré a fer unes galetes. Ah, mira, doncs val. I després m'acordo també alguna que si també la vull provar jo. Perfecte, la propera vegada que ens veiem te'n portaré. Molt bé, perfecte, doncs. Adeu! La propera.